Hola, sóc Josep i sóc de la classe de tercer. Vaig a dir-vos els 5 que hi ha al conte. La princesa i el pèsol, el vestit nou de l'emperador, el solader de plom, el rossinyol i l'aneguet lleig. Vaig a contar-vos la princesa i el pèsol. Un dia, un rei i una reina tenien un príncep que volien que tindria una princesa. I li van dir al príncep: "Ves a buscar una princesa", i van córrer que no en van trobar ninguna. I un dia van tocar a la porta i pareixia una princesa, no? I van anar dins de casa perquè estava plovent i van anar dins de casa. I es va quedar a dormir allí i van posar molts matalassos i un pèsol molt xicotet. I la reina li va preguntar: "Has dormit molt bé?" I la princesa va dir: "No, molt bé." I així va ser com van comprovar si era una princesa o no. I podeu llegir tots els llibres d'Andersen.